Hola, Col·legi Sant Miquel dels Sants. Per commemorar l'any salvat per Passeig, ara us llegiré un fragment de les notes biogràfiques d'aquest autor. Vaig néixer el dia 16 de maig de 1894. Pocs dies després era batejat a la parròquia de Santa Madrona, dins una tarda tempestuosa d'aigua com una obstinació. Aquell dia, Montjuïc posaven en capella uns condemnats a mort. La ciutat, arraulida i poruga, no tenia respir. En fer-me cristià, el capellà va dir-los als qui em duien: «Nat amb aigua obstinada, morirà en foc, potser». Aquesta predicció mai no ha tingut tranquil·la la meva mare. Als 12 anys, jo era pur com no pot repetir-se. El meu destí, l'Església. Als 20 anys, dolorit, cristià i socialista, jo veia Montjuïc talment com una front que calia passar. Un llibre en espanyol, Humo de fàbrica i Un enemic del poble són les darreres flames. Encara no he escrit mai sense mullar la ploma al cor, esbatanat.